Bona tarda, regidores, regidors, públic. Abans d'iniciar la sessió plenària d'aquest mes, farem, com sempre i malauradament, un minut de silenci per la Yaneli González, de 31 anys, de Bilbao, assassinada per violència masclista. Moltes gràcies. Iniciem el ple, senyor secretari. Bona tarda a tothom. La part resolutiva, el primer punt és l'aprovació de l'acte de 10 de setembre de 2024. Alguna qüestió en relació a aquest punt? Passem a votació, doncs. Vots en contra, abstencions, unanimitat. Segon punt, donar compte de l'aprovació de les línies fonamentals del pressupost 2025. Punt 3. Un moment, senyor secretari. Senyora Marina Dolcet, que ha demanat la paraula. Sí, ara. Bé, bona tarda a totes. És un punt que normalment no s'intervé, però és que hem vist alguna informació que ens ha sobtat en aquesta aprovació prèvia, no, de les línies del que serà el pressupost 2025, i per això volíem preguntar aquí també, que consti en acta pública, que és que consta que el govern es pretén vendre un immoble que no diu quan, per un import de 1,2 milions d'euros. Pensem que és, pot ser bo o dolent, no sabem, perquè no sabem quin immoble és, i demanem més informació en aquest sentit, perquè creiem que és un preu bastant rellevant pel pressupost 2025. Llavors, això, ens agradaria saber quina és la intenció del govern, quin immoble en concret fa referència, per saber si afecta el pla d'equipaments o el POM o no, perquè per tant seria molt diferent que ens venguéssim, per exemple, el Pongo de la Superson o que ens venguéssim al cinema. Gràcies. Senyora Marta Oliva. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tots i a totes. Bé, simplement per comentar, el que portem aquí són les línies fonamentals, que el Ministeri ens ho demana i, per tant, fem trasllat d'aquestes línies fonamentals. Ja us hem comentat als diferents partits de l'oposició que en breu començarem a treballar amb vosaltres el pressupost i serà allà on us farem trasllat d'aquestes línies, com les desglossem i com ho farem. Passem a votació, doncs. Vots en contra. El tercer punt és presa de coneixement dels decrets de resolucions dels regidors i regidores delegades dictats entre 1 d'agost i 31 d'agost de 2024. El punt quart, aprovació del Pla d'Acció i Innovació Cultural pel període 2024-2027. Senyor Moisés Rodríguez. Gràcies. Bona tarda. La cultura és un bé essencial i de primera necessitat, i com a govern d'aquest Ajuntament assumim amb tots els seus ets i uts el paper central que ens correspon a l'hora d'assegurar la seva promoció i la seva garantia dels drets culturals per a la nostra ciutadania. L'equip de govern porta a aprovació el primer pla estratègic de cultura que abasta íntegrament tota la política que el consistori du a terme en aquest àmbit. El PAIC abasta tots els agents culturals de la ciutat, entitats, artistes, empreses i
el propi Ajuntament. El pla s'ha elaborat de manera participada amb tots aquests agents i preveu la seva implicació en la governança de la cultura a la ciutat, per exemple, amb la constitució del Consell de Cultura. El PAIC pretén consolidar les accions que ja es duen a terme i potenciar el suport al talent local dels nostres artistes i promocionar les indústries culturals i creatives que hi puguin venir. Avui portem a aquest ple l'aprovació del Pla d'Acció i Innovació Cultural de Rubí 2024-2027. Aquest pla forma part dels compromisos d'aquest govern recollits al pla de mandat. Un pla que, com el d'avui presentem, és essencial per situar la cultura en el lloc on hi pertany, al centre de les polítiques públiques que impulsa aquest consistori i contribuirà, sense dubte, a fomentar la identitat local, la cohesió social, el dret a l'accés a la cultura, la millora de la qualitat de vida, el foment del diàleg intercultural, la promoció de l'educació i l'aprenentatge continu, la recuperació i conservació i difusió del patrimoni cultural, l'impuls del desenvolupament econòmic que suposa la cultura per la ciutat, l'innovació i la creativitat i moltes, moltes bonances que pensem que de la mà portarà aquest pla. Formalitzar l'estratègia és definir també un rumb cap a on anem. Rubí és tan rica culturalment que mereix emmarcar l'estructura viva de la seva aposta cultural. Per fer-ho, ha comptat amb el Fòrum de la Cultura i d'altres espais i comptarà amb el Consell de la Cultura o amb les taules sectorials amb els agents clau que a la ciutat hi trobem del sector cultural. És a dir, amb les entitats i associacions, amb els artistes locals, amb les empreses culturals, amb els grups municipals i les forces polítiques de la ciutat que hi han col·laborat. Aquest equip de govern per primera vegada impulsa un document únic. Quina serà la política municipal en matèria de cultura i quina és la seva visió ambiciosa i innovadora? El PAI preveu 166 accions, 8 àmbits, 17 eixos, 20 projectes estratègics. Aquest pla té una visió del municipi en majúscules i una clara projecció de futur pel que demanem a la cultura. Aquest pla és color, és marca de ciutat, abasta l'àmbit cultural des de la perspectiva del reconeixement i el foment de la diversitat com a factor de riquesa i orgull. Som la cultura que ens emociona. El vectet de la ciutat és la seva aposta cultural dia a dia. Aquest Pla d'Acció i Innovació Cultural fixa una mirada llarga, a 4 anys vista, a renovar segurament a l'octubre del 27, quan fins i tot han passat unes eleccions, perquè això no va d'una política i d'un mandat, això va de definir el rumb i cap a on anem com a horitzó cultural. Una visió completa, amb una vocació d'abastar tots els sectors culturals i posicionant la cultura a la nostra ciutat amb una transversalitat abans manifesta. Perquè el nostre pla està alineat amb els ODS, amb l'agenda urbana, i per tant fa una mirada que va més enllà del propi sector cultural i alinea les polítiques sectorials amb les polítiques estratègiques que hi trobem de forma global. Diversitat de missions i riquesa d'accions tan diverses com, per exemple, impulsar un protocol festiu, que és l'acció número 74, que és establir el protocol de les activitats festives i solemnes d'arrel catalana, sobretot per la Festa Major, o bé l'acció 89, basada a donar publicitat i específicament al sector cultural del servei d'assessorament dels cursos de formació i ajuts econòmics que s'hi puguin derivar. En definitiva, el PAIC materialitza l'orgull que sentim de la nostra cultura i li atorga el protagonisme que es mereix. I avui el portem a ple amb la convicció que una ciutat que protegeix i promociona la seva cultura és una ciutat més democràtica, més acollidora i més cohesionada. Avui fem història. Amb l'aprovació d'aquest Pla d'Acció i Innovació Cultural no n'hi ha moltes ciutats que tenen un pla o una estratègia així definida i si ens posem en aquesta lliga hem d'estar contents. Perquè la cultura és aquell cor i el motor que Rubí, moltes vegades sense dir-ho, sense promocionar-ho, sense emmarcar-ho, ens ha guiat. I no ho sabíem, però ara mateix definirem la seva estructura i per això pensem que aquest pla és per nosaltres molt important. Vull donar les gràcies específicament o en concret al senyor David Rosselló per la seva expertesa com a referent en ajudar-nos a coordinar el treball i confecció d'aquest pla. Per aprendre constantment plegats també li dono les gràcies a l'equip de cultura, especialment si em deixeu al Pau per la seva coordinació i a totes les companyes i companys d'aquest Ajuntament que no estan a cultura però que també s'han posat a treballar per la cultura des de l'àmbit municipal. Vull donar les gràcies a les delegacions de totes les forces polítiques que es van prestar a treballar aquest pla en el seu moment, amb una jornada a l'Ateneu i en d'altres circumstàncies que els hi hem demanat. I especialment, si em deixeu, li dono les gràcies a les 99 persones
que van participar del Fòrum de la Cultura aquell dia a la biblioteca i després han estat col·laborant a tot el que se li ha demanat. Si em deixeu, també és el moment, perquè el camí polític de la cultura, per aquest equip de govern que lidera l'alcaldessa, vull reconèixer en el record de les persones exponents de la cultura local que al llarg d'aquest camí que dic ja no hi són entre nosaltres. Són figures, entre altres, que per la seva força cultural de ben segur continuarien el seu activisme al futur, per exemple, al Consell de la Cultura. Vull donar les gràcies a la companya Dolors Canyelles per la seva estima a la cultura popular, o gràcies als artistes com l'escultor Oriol Marco o el pintor Toni Grau, o els tòtems de la fotografia que ens han deixat aquests anys, com el Marrollo o el senyor Roset, per la teva música, el mestre Rossinyol, o per tu arte a ti, Parrita, també. Te doy les gràcies. Gràcies, com també sempre gràcies al nostre amic i enyorat referent i ambaixador cultural, que era el senyor Pere Vallhonrat. I finalment, molt agraït a l'alcaldessa i equip de govern per creure amb la cultura. Intervencions, senyora Marina Dolcet. Bé, bona tarda de nou. Havia preparat un discurs bastant més crític del que faré, però l'última part m'ha tocat una mica l'emoció i llavors rebaixaré una mica. Votarem a favor, ja ho avanço, tot i que tenim bastants dubtes i haguéssim esmenat bastant aquest document en positiu. En general, trobem que és un pla molt una mica massa o bastant autocentrat en la institució, en el que ja fa l'Ajuntament o proposa fer, que està bé, però pensem que ha estat o que en el recull, potser en el treball no, però en el recull final es percep, jo que no vaig estar a les sessions de participació, com sí que va estar la companya Betlem, en el resultat final es percep com poc permeable a la feina d'entitats i moviments culturals de la ciutat. De fet, ens sembla simptomàtic, i ho vam dir a comissió informativa, no és preocupant, però és simptomàtic i haguéssim alterar l'ordre que les entitats culturals que han participat en el procés de treball tinguin el retorn després d'aquesta aprovació del ple i no abans, perquè potser si s'hagués fet el retorn abans haguessin esmenat, aportat, etc., i hagués quedat un document bastant més interessant i productiu que no ara, que se'ls presentarà com una cosa ja bastant feta. Després veiem que és un pla que neix sense un calendari ni un pressupost. És a dir, que fins al 2027 queda clar, però no hi ha cap cronograma on prioritzar les accions i ja entenem que és impossible fer tot de cop a la vegada i per tant hauria estat bé i si estem a temps demanem que es faci un cronograma per desplegar les diferents accions. També hi ha alguns aspectes que ja sabeu que nosaltres critiquem sempre i aquest cop també serà així i que veiem incoherents entre si el pla, que és que per una banda el pla situa el Festival 40 Primavera Pop i el Random com a factors de projecció de la ciutat, que pretén, hi ha una acció per promoure més festivals de música privada, que de fet no hi estem d'acord. També diu que concretarà que el Festival Random tingui una direcció artística tal que tampoc estem d'acord, però a la vegada el pla alerta com a punt dèbil que aquesta política de grans esdeveniments genera poc arrelament posterior a la ciutat. Per tant, en què quedem i què valorem? La UP, no mentim, o sigui, som transparents, sempre hem defensat cultura descentralitzada, de proximitat i repartida a tots els barris i tot l'any i no som molt afins a aquests grans esdeveniments si no tenen un arrelament previ. Hi ha algunes absències que són importants i que crec que s'haurien d'esmenar. No hi ha cap acció encaminada a reobrir el Museu de Rubí. Poca referència als bucs d'assaig, per exemple, a nivell de creació musical, o cap referència a quina serà la funció dels antics cinemes, si és que té alguna funció, que per nosaltres és un espai clau a nivell de barri, de ciutat, de la cohesió social i de justícia social. I altres aspectes positius, i acabo uns positius per deixar un bon sabor de boca a la feina que s'ha fet. Les diferents taules i consells que en principi garantiran una participació més directa de les entitats, que situa la lectura, la pròpia cultura o la perspectiva de gènere dins del pla i amb accions concretes i està bé que sigui així de forma transversal. O també en el mateix sentit que inclou mesures amb la crisi climàtica, fet que valorem positivament perquè hauria de ser així amb tots els plans també perquè sigui de forma transversal. O finalment que reconeix que la xarxa de centres cívics no existeix i que cal impulsar, que és una cosa que ja hem dit tots els partits amb sentit comú en aquest ple. Per tot plegat serà un vot a favor i sí que demanem, doncs, a la mesura del possible, incorporar aquestes idees que expliquem en positiu. Gràcies. Senyor Antoni García. Sí, gràcies. Bona tarda, regidores, regidors. Bona tarda al públic que ens acompanya. Bé, en primer lloc, cal dir que hem trobat a faltar des de la sessió de treball que es va fer amb els grups polítics al mandat anterior un retorn d'informació durant tot aquest temps. De fet, no hem tingut més notícies fins ara que es porta el document de progressió del ple.
El Pla d'Acció i Innovació Cultural que se'ns ha presentat té una part de diagnosi molt extensa i detallada, molt ben treballada, on es detecten moltes mancances, com per exemple citaré algunes d'elles que recull el document. En l'àmbit de les arts escèniques diu que cal un espai, un programa de suport al talent i la creació local, un espai per a espectacles de petit format i un espai d'amagat sempre de les companyies. En l'àmbit musical no tenim un espai adequat per a música clàssica i un auditori ben dotat per a la música o bucs d'assaig d'accés públic. En les arts visuals també ens manquen espais i recursos personals i inversió. En la literatura i la promoció de la lectura tenim una excel·lent biblioteca central, molt gran, centralitzada, però ens faltarien algunes biblioteques a barri, més suport a les autores i autors locals, i no hi ha iniciatives de creació literària. En el sector audiovisual cal més difusió de cinema en català, malgrat que es projecten pel·lícules en el cicle Gaudí i es fan projeccions a la Biblioteca i l'Ateneu. En memòria i patrimoni falta una política de suport a la recerca en matèria històrica. A més, formalment parlant, el Museu Municipal del Castell no és un museu que estigui inscrit en el Registre de Museus de Catalunya, com bé explica el document, que és el catàleg oficial de museus del país perquè no disposa d'una sortida d'emergència. Bé, aquesta és una qüestió que s'hauria de resoldre en el futur per tenir un nou museu amb més espai i que compleixi tots els requisits tècnics. En festes populars, doncs, evident, cal un reconeixement i consolidació formal del patrimoni festiu. Hi ha una relació, diu el document, poc formalitzada entre l'Ajuntament i entitats, al marge de les subvencions que, recordem una altra vegada, nosaltres ho tornem a recordar, s'acaben cobrant molt tard amb l'esforç que implica per les entitats. I tampoc tenim un protocol festiu, que el tindrem en futur, però tampoc el tenim a dia d'avui. Bé, el PA indica també que segons estudis realitzats per la Diputació de Barcelona, l'últim es va fer l'any 2020, amb 21 municipis de la província, es detecta en el cas de Rubí una manca d'equipaments culturals per a la població que tenim, una superfície molt insuficient de centres culturals polivalents, ja s'ha explicat, una superfície molt reduïda del museu, també s'ha explicat, butaques en espais escènics insuficients, que això el casino resoldrà una mica, i una superfície molt petita d'espais de creació. Bé, trobem altres mancances, que diu el document, la coordinació entre cultura i educació, cultura i joventut, cultura i moviment associatiu, cultura i innovació i cultura i comunicació, tal com es recull el document. També s'ha de treballar més i millor en la cultura per reduir les desigualtats socials i culturals i per fomentar la igualtat de gènere. Bé, aquesta diagnosi tan completa i detallada és molt important, evidentment, per poder encarar els reptes de futur cultural de la nostra ciutat. Aquests reptes es reflecteixen en el Pla d'Acció i Innovació Cultural, que s'estructuren, com ha explicat la regidora, en 9 àmbits, 17 eixos estratègics, 20 projectes estratègics i 166 propostes d'acció. Som conscients que aquest serà un document viu, on difícilment es podran complir els objectius que depenen de la disponibilitat pressupostària i de la capacitat de gestió política. Però entenem que és un document que marca un full de ruta, que és un bon document, que és un bon pla, i per tant volem felicitar doncs, l'equip tècnic i a totes les persones que han format part de la redacció i del treball perquè avui es pugui sotmetre a aprovació aquest pla. Bé, pel compromís de Veïns per Rubí amb la cultura del nostre municipi, votarem a favor d'aquest pla. Gràcies. Senyor Juan José Giner. Buenas tardes a todos. Buenas tardes, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, el grupo del Partido Popular de Rubí, pues la legislatura pasada, pues no estábamos dentro del pleno, pero nos hubiese gustado al menos que antes de presentar el plan pues nos hubiesen avisado de cómo se iba a estructurar. Hoy nos traen a aprobación un nuevo plan de acción e innovación cultural para la ciudad. Un plan lleno de adjetivos vacíos y sin propuestas claras que siguen sin responder a las preguntas planteadas al principio del plan y las demandas de los rubinenses. Frente a la pregunta de cuál es el camino que ha de emprender Rubí como ciudad cultural, desde el Partido Popular de Rubí lo tenemos claro, apoyando las asociaciones culturales catalanas como del resto de España, aragonesas, extremeñas, gallegas, andaluzas e hispanoamericanas. Empezando por crear una mesa de cultura transversal donde todas las asociaciones culturales tengan el mismo peso en la ciudad. Actualmente, Rubí no cuenta con un Consejo de Cultura o similar, ni con comisiones o mesas sectoriales de cultura. Solo existen actualmente la de cultura popular y tradicional catalana y la taula de memoria histórica. Es un redactado sacado del propio plan
y con infraestructuras dignas de una ciudad como la nuestra. En el plan hablan del casino como un espacio para difundir la cultura en nuestra ciudad. Ahora bien, ¿cuánto tiempo además tendrán que esperar los rubinenses para ello? ¿Podrán los rubinenses verlo terminado antes del 2027? Las obras comenzaron en el 2020, recuerdo, y 4 años después y varios aumentos en el presupuesto, seguimos sin saber cuándo van a finalizar, cómo van a quedar y cómo se gestionará. El plan no contempla una de las demandas históricas de esta ciudad en el ámbito de la cultura, la creación de un nuevo museo. Como llevan pidiendo desde hace años al Centre d'Estudis Rubinencs y al grup de col·laboradors del Museu de Rubí, manteniendo vivo el legado y el espíritu cultural verdadero de Rubí de nuestro beato Josep Guardiet. Asimismo, hablan de mantener y fortalecer las acciones encaminadas a poner en valor el papel de las mujeres en la historia de Rubí. De este modo, les recomiendo que lean la historia de la Verge del Roser, quien ha sido ignorada durante muchos años y podría convertirse en una de las patronas de la ciudad. Su historia, ligada a nuestra ciudad, es desconocida por muchos. Y créanme, desde el Partido Popular de Rubí vamos a luchar por ello. Se insiste en quitar el protagonismo a los orígenes de las fiestas, llaman de muchas maneras a las fiestas patronales de San Pedro, Festa Major, Festa Gran, Festa al voltant de San Pere, pero se olvidan del motivo de la celebración, onomástica de San Pedro. Llamar a las fiestas por su nombre también es promover la cultura local. Un gran ejemplo son las fiestas de Sant Roc, del carrer Sant Jaume, Sant Galdaric i els Xatos. Y ya para finalizar, señor Rodríguez, desde el Partido Popular de Rubí no nos queremos adherir al plan de cultura globalista porque no queremos perder nuestra cultura, tradiciones y raíces. Por ello les comunico que nuestro voto será una abstención. Més intervencions. Senyor Carlos Velarde. No veo la luz del micrófono. Si no la veo, no lo puedo abrir. Ah. Muy bien. Muchas gracias. Bien. Buenas tardes a todos, concejales, vecinos que hoy nos acompañan. Hoy se debate en el Pleno el PAIC. Y yendo al expediente, lo primero que podemos leer una vez empiezas a desgranarlo es el posicionamiento estratégico. El nou alineament de la política cultural local com a promotora dels drets culturals en el marc de l'agenda 2030. Ya solo con esto podríamos votar en contra. No vamos a explicar una y otra vez cómo estos objetivos destruyen todos los sectores de nuestra sociedad. Pero vamos a profundizar un poco en dicho expediente. La palabra cultura aparece en el mismo 180 veces, pero dudamos de si esto realmente va de cultura en su totalidad y de si se ha trabajado exhaustivamente con todas las entidades de Rubí. Dudamos porque, si bien nos vamos al punto quinto del expediente, encontramos los diferentes sectores, las artes escénicas, la música, la literatura, con sus posibles carencias y los diferentes espacios en los que realizan sus actividades. Esto nos parece genial. En esto nos podemos encontrar para lo que haga falta, en trabajar para solucionar todo aquello que pueda faltar, escuchar nuevas ideas y cualquier petición que puedan tener estos diferentes sectores que le otorgan a nuestro municipio su identidad y a todas esas entidades que los forman y hacen de ello un modo de vida. Esto sí es cultura. Los problemas empiezan a aparecer a partir del punto sexto. Mezclar la palabra cultura con cosas como igualdad de género, igualdad social, acción por el clima, decir que el modelo general de la política cultural debe apostar por la diversidad de esta agenda, nos parece un error. Cuando en el expediente pasamos de la descripción y desglose de la situación a las propuestas, a una parte del plan que hoy votamos en este pleno, nos encontramos cosas como erradicar el sistema patriarcal, diversidad, sostenibilidad, desmemoria histórica. Es una verdadera pena porque nos han metido con calzador ideología que imposibilita que podamos participar y aprobar cosas que vienen aquí que sí que están realmente bien. Nos han encantado propuestas como recuperar la fiesta de la poesía, los encuentros de la lectura, la mesa de las letras, el teatro en la calle. Hay propuestas verdaderamente ilusionantes, bonitas, que pueden enriquecer nuestra sociedad. Pero es que si luego nos traen, que si memoria histórica sesgada, que si patriarcado, que si sostenibilidad, pues nos es imposible. Nos da mucha pena por la oportunidad perdida, pero por todo lo expuesto y por toda la gente a la que representamos, votaremos en contra. Cuando le den a la cultura la importancia y neutralidad que merece, sin imponer unas ideas que nada tienen que ver, todos podremos participar y más población se querrá acercar. Muchas gracias. Señora Montse Soler.
Gràcies. Gràcies. Bona tarda a tothom. Com ja s'ha comentat, avui es porta a ple l'aprovació del Pla d'Acció i Innovació Cultural de Rubí pels anys 24-27 i voldria començar també la meva intervenció comentant el fet que els companys i companyes deien fa un moment que un fet tan rellevant com aquest no s'hagi presentat en una junta de portaveus específica o en una reunió amb les entitats en la que haguéssim pogut fer retorn del contingut d'aquest pla, perquè és un document que ha de servir per marcar les bases de la cultura a la nostra ciutat, que no poden dependre de la voluntat i de la sensibilitat del regidor o regidora que ocupi la regidoria de cultura en aquell moment. I és que la cultura és molt important, molt més del que alguns voldrien que fos, perquè la cultura és la millor eina de cohesió social que tenim. Millora i molt les nostres vides, i sí, és transversal i ocupa tots els àmbits de la nostra vida. I a Rubí tenim molta cultura, afortunadament tenim molt talent. Per això celebrem que aquest pla contempli la promoció del talent local i la creació d'espais per la producció cultural. És positiu que es vulguin rehabilitar alguns espais dels que disposa la ciutat per convertir-los en pols creatius, però cal donar més suport als nostres artistes i creadors locals i contribuir també a la seva projecció fora del nostre municipi. Pel que fa a l'àmbit musical, creiem que s'ha de repensar l'oferta musical, fa temps que ho reivindiquem, no podem oferir dos macroconcerts. Creiem, el pla també ho detecta mancances que més d'una vegada hem exposat. Creiem que cal una programació musical repartida al llarg de l'any, no basada, com dèiem, en dos grans esdeveniments com són els 40 Primavera Pop i el Rubí Random, que dubtem, sobretot del Rubí Random, però sí del 40 Primavera Pop, dubtem del retorn i de la projecció que suposa per la nostra ciutat. Un altre aspecte que fa anys que reivindiquem i que també s'exposa en el pla com a mancança és la falta de bucs d'assaig per músics i grups locals. Tot i que el pla fa esment d'alguns espais culturals en l'àmbit musical, a Rubí no disposem d'infraestructures adequades per la creació i la producció musical i molts artistes es veuen obligats a buscar bucs d'assaig en altres municipis. Des d'Esquerra creiem que és fonamental crear espais accessibles pels nostres músics locals, ja sigui rehabilitant espais que ja tenim o creant-ne de nous. D'altra banda, és evident que també tenim reptes pel que fa a la participació ciutadana. Cal fomentar un diàleg més fluid i profund entre les diferents entitats i associacions culturals i la ciutadania en general, perquè hi ha barreres que encara existeixen a dia d'avui i que cal trencar, que impedeixen que una part de la població s'integri plenament en la vida cultural del nostre municipi i acabin alguns fent discursos com el que acabem de sentir. Calen recursos, per tant, per acostar la cultura a tothom. Un altre punt important que també s'ha esmentat ja, la biblioteca. La biblioteca Mestre Martí i Tauler, que hem reivindicat més d'una vegada, que pateix mancances, que s'han de solucionar, però que cal anar més enllà. A part d'aquest equipament, necessitem noves biblioteques o espais de lectura que apropin la cultura als barris de la nostra ciutat. I en relació als espais expositius, m'agradaria saber què se n'ha fet del projecte de reforma de l'espai expositiu de l'antiga estació que l'any 2019 aquest equip de govern va presentar amb tanta il·lusió, que estava valorat aquest projecte de reforma en més de 500.000 euros i que es calculava que durarien un any aquestes obres i que encara a dia d'avui no s'han ni tan sols iniciat. Espero que quan arribi el moment de començar-les aquest pressupost no es vegi incrementat com ens ha passat amb altres obres. Pel que fa a la memòria i el patrimoni, tenim molt camí per recórrer. Fa un moment el senyor Rodríguez esmentava el senyor Roset i des del nostre grup, que tantes vegades hem preguntat sobre l'arxiu del senyor Roset, ens agradaria saber en què ha quedat aquell projecte de centre d'imatge, què està passant amb els arxius del senyor Roset, perquè està molt bé fer-ne referència i mantenir-lo en el nostre record, però estaria també molt bé que tot aquest llegat que ens va deixar fos accessible pel conjunt de la ciutadania i es pogués consultar i es pogués promocionar. I que, per tant, demanaríem doncs, que hi hagués aquesta sensibilitat amb la memòria del nostre municipi i que assigni i es tiri endavant el conveni que hi ha a mitges en aquest àmbit, amb l'arxiu Roset. Com deia, pel que fa al patrimoni, el patrimoni és importantíssim i és un eix vertebrador de la nostra identitat. El mateix pla, de fet, reconeix que l'Ajuntament no disposa, llegeixo textualment, l'Ajuntament no disposa d'un referent tècnic específic en matèria de patrimoni. Això comporta una certa dificultat d'interlocució entre l'Ajuntament i la ciutadania. Rubí no disposa d'una política sòlida de recerca, investigació, estudi i publicació, ni de recursos pel que fa a la memòria i al patrimoni. Fa anys que ho denunciem, fa anys que
reivindiquem aquesta manca de sensibilitat per part del govern en relació al patrimoni de la nostra ciutat, que cal preservar, que cal restaurar i promocionar, perquè ens està caient a trossos, perquè tenim molts elements històrics a la ciutat en total degradació o infrautilitzat, com algunes masies o espais patrimonials que necessiten d'una acció urgent i que no pot esperar més. Defensem, com hem defensat sempre, que la política patrimonial sigui activa, que convertim aquests espais en llocs de trobada i referència cultural, recuperem-los per la ciutadania i també per un turisme sostenible. Si perdem el patrimoni, perquè ja ens en queda molt poc i alguns que som avui aquí segur que ho comparteixen amb mi, hem perdut ja part del nostre patrimoni i no ens podem permetre que passi més temps i que perdem part de la nostra història com ja ens ha passat. Celebrem aquest nou pla com un pas positiu per Rubí, però demanem, a part de tot el que acabo de dir, que aquest pla es materialitzi i s'implementi, tenint en compte totes les sensibilitats, escoltant les entitats que sovint no se senten prou escoltades, perquè les seves necessitats han de ser escoltades, perquè són peça clau, imprescindible, fonamental de la cultura de la nostra ciutat. Sense elles no hi hauria ni la meitat de la cultura que tenim a Rubí. Volem apostar, i espero que així sigui, per un Rubí que destaqui no només per macroconcerts, sinó per la seva capacitat d'integrar el conjunt de la ciutadania en el seu projecte cultural. Gràcies. Señor Moisés Rodríguez. Gràcies, alcaldessa. Intentaré fer una resposta global a les intervencions. Si em deixa una més concreta, no era un macroconcert, era una microreunió política i no serà pas una defensa agria del que voldré ara fer en record d'aquest pla, però Esquerra Republicana no va participar d'aquella trobada quan es va debatre el PAIC a l'Ateneu. Estic parlant. No són mentides. Senyora Soler, el seu torn no... N'hi ha un acte de la reunió i no n'hi ha cap representant que es va acreditar com a Esquerra Republicana quan es va fer la jornada amb els polítics a l'Ateneu. Però aquesta no serà la qüestió. Avui portem un pla positiu i hem de reconèixer que sí, que falten moltíssimes coses a fer i jo crec que el més obert i molt més allunyat del que seria el personalisme polític de fer el que li roti el polític de torn aquí governant és no fer això, no marcar l'estructura oberta perquè passi qui passi, segui qui segui, pugui fer, acompanyant de les entitats, la política cultural que vol aquesta ciutat. Llavors, és veritat que és una bona diagnosi, és veritat que és una bona visió crítica, però des de la crítica del que realment una ciutat com aquesta pot i necessita, segurament es trobarà la millor i profitosa cultura per a la nostra ciutat. S'ha parlat de coses concretes però que es repeteixen, i una és el museu. Rubí té un museu. Té un museu el més digne que pensem i que compleix totes les garanties per assolir i per poder dignificar el nostre patrimoni com a ciutat. I seguirem pensant en créixer i seguirem intentant abarcar aquestes peces que n'hi ha a la ciutat disgregades i que necessiten, sí que és veritat, exposicions i que s'hi posin de relleu. S'ha fet també amb aquest pla un canvi de paradigma. No atenem els col·lectius i sí atenem a les matèries. I n'hi ha, és veritat, ara mateix una taula definida de cultura tradicional i popular catalana, però benvingudes les taules que les entitats haguessin demanat. I no s'havia demanat cap taula. N'hi ha coordinadores, n'hi ha diferents estructures, però no n'hi ha cap taula. Ara n'hi haurà taules, ara n'hi haurà un consell, ara n'hi haurà un fòrum de cultura, ara n'hi haurà una estructura oberta per poder parlar de cultura. Y con orgullo, sí, con orgullo las políticas que llevemos a cabo desde cualquier prisma de ideología que defienda los derechos, desde la cultura, sí. La lucha contra el patriarcado, desde la cultura, sí. La lucha por cualquier derecho que en esta ciudad se pueda trabajar, desde la cultura, por supuesto. Pasem a votació. Vots en contra. Vox, abstencions. He començat la votació, senyora Soler, és que no l'he vista.
Abstencions? I vots a favor? Disculpe, però no l'he vista i havia començat la votació. En tot cas, igual té ocasió i si no, doncs, ho sento, ha estat. Continuem, senyor secretari. Punt 5, taula de competitivitat industrial, aprovar l'adhesió de PIMEC i també el canvi de representació d'una organització membre. Intervencions? Passem a votació. Vots en contra? Abstencions? Unanimitat. Punt 6, modificació de crèdit 84-2024 per crèdit extraordinari. Intervencions? Senyora Marina Dolcet. Vale. Pensava que s'explicaria el punt perquè em sembla, bueno, jo crec que era important explicar a la gent que es destinaran uns 145.000 euros a adquirir un pis per mitjançant tanteig i retracte. Votarem a favor, òbviament, però crec que a nivell de pedagogia política estaria bé explicant, no?, aquestes modificacions, bueno, com a consell pel govern, si vol l'agafar i si no, no. En tot cas, votarem a favor perquè és una mesura que sempre hem defensat exercir i amb la que estem d'acord per créixer en parc públic, tot i que els pisos que segurament acabem adquirint potser els vam pagar ja amb el rescat bancari i seria repagar, però això no és un debat que afecti a l'àmbit municipal, per tant, acatem i adquirim aquest pis. Només algunes consideracions. Pensem que el govern hauria de fer servir molt més aquesta eina per ampliar i sí que ens va preocupar una mica que el regidor responsable en comissió informativa explica que si no es feia servir més era perquè a vegades no hi havia pressupost per a aquestes qüestions. Llavors, per tant, demanem que ara que s'està definint el pressupost de 2025, sí que d'aquí poc haurem de votar, demanem que sí que es contempli una partida substancial com per anar adquirint pisos d'aquest dret de tanteig i retracte. I d'altra banda, com a idea, en relació a rehabilitar aquests pisos, també demanem que el govern municipal impulsi via plans d'ocupació o alguna eina similar una brigada que rehabiliti aquests pisos, que ens serviria tant per agilitzar aquestes obres com per no estalviar la licitació, etc., com per generar ocupació a nivell municipal. Gràcies. Senyor Joan Puntí. Bona tarda a tothom. Una mica en la línia del que deia la companya, és a dir, a nosaltres, és que literalment se'ns ha dit així des de ProUrs en alguna ocasió que si no s'han adquirit més pisos durant els anys anteriors no és perquè no hi hagi hagut oportunitats, perquè de pisos se n'han anat oferint de manera regular per tanteig i retracte i que si no s'hi ha participat, a banda de que hi hagi pisos que de vegades doncs puguin estar ocupats o que puguin estar en mal estat o no compleixin les mesures, diguem, els requisits mínims que es puguin demanar, doncs que no s'han adquirit perquè no hi havia suficients diners a ProUrsa per poder-los adquirir. Entre ells una finca sencera, l'Avinguda de l'Estatut, no fa ni tan sols un any. Quan tenim ajuntaments, i també ens hem cansat de repetir-ho en aquest ple, com Salt, que s'ha arribat a gastar fins a 3 milions d'euros d'una sola tacada per adquirir habitatges exercint el dret de tanteig i retracte. Per tant, és una bona notícia i nosaltres, evidentment, hi votarem a favor, però en la mateixa línia i recordant que formava part d'aquests acords que no s'estan complint i que havíem de parlar en aquestes meses bilaterals amb el PSC, una de les coses que havíem de parlar era precisament en el pla d'inversions doncs, que contemplés una inversió o una quantia suficient perquè aquestes accions com la compra de pis que aprovarem avui no siguin només tovalloles sota la porta davant d'una inundació, que s'ha de fer perquè evidentment és una emergència l'accés a l'habitatge, però que no serveix per pal·liar una urgència que tenen els rubinencs i les rubinenques i que la tenen avui. Per molt que coincidim amb el govern en algunes de les solucions a llarg termini que s'estan plantejant, com és la reserva d'habitatges de nova construcció en el planejament, que és una bona estratègia a llarg termini, però que el problema el tenim ara mateix. Gràcies. Senyor Jordi Arnaiz. Bé, bona tarda, gràcies alcaldessa, companys i companyes regidores i veïns i veïnes. Es va explicar a la comissió informativa, crec que l'expedient és prou clar, però en tot cas és veritat que es pot explicar el que fem.
el que fem des del servei d'habitatge. Crec que sí, avui és una bona notícia, que el pis, adquirirem un pis el dia 3 d'octubre, o sigui, ja està tot programat per poder fer, si avui el ple aprova, i perquè veig era així, aquesta compra, i és evident que aquesta compra té moltes avantatges. No és que no s'hagin comprat pisos pel sistema de tempteig i retrat els últims anys, hem comprat 8 pisos. L'Ajuntament, l'antic govern, va comprar 8 pisos com compra de tempteig i retrat, 3 al 2020, 2 al 2021, 2 al 2022 i un altre 2 al 2023. I, per tant, és un sistema que permet tindre els pisos molt ràpid, a un preu molt millor que tindre que construir un pis, i sí que té la desavantatge que té la part de la rehabilitació, per això fent les inspeccions, els tècnics i les tècniques de servei d'habitatge, per veure quins pisos requereixen i compleixen una sèrie de condicions d'habitabilitat, d'accessibilitat, i bueno, que siguin un parc públic que sigui digne. En aquest cas, aquest pis té 80 metres quadrats, o sigui que és un pis de 3 habitacions, d'algú que evidentment és difícil ja tornar a construir perquè les famílies no són tan grans i tenint prou per públic d'habitatges d'una o dues habitacions, per tant aquest sistema el continuarem impulsant i s'han fet més coses, no? Crec que les inversions, i una de les coses que també estem fent i que té molt bon efecte és que hem multiplicat un 800% les persones que tenim apuntades a la borsa d'habitatge social. I això s'ha fet perquè hem fet una política de que molta gent no estava apuntada amb aquesta llista. Al forçar que la gent se'n vagi apuntant que tenim aquesta necessitat, hem forçat que les altres administracions, que també tenen diners, es posin a disposició a la ciutat. Aviat tindrem una nova promoció de 24 habitatges al carrer Marconi, que ha fet l'Incasol i que ha sigut forçada per les nostres polítiques. Estem acabant de tancar quins seran els requisits per poder accedir a aquests habitatges. Fa poques setmanes van posar ja a disposició els 6 habitatges de Mauri de Capmany. Tenim ja, havia d'esperar que puguin aprovar el projecte definitiu de l'Avinguda Castellbisbal amb 19 habitatges més, i tenim altres propostes que, com evidentment van dir a la comissió informativa, hem de treballar conjuntament i tot el ple i totes les forces polítiques per dotar aquests pressupostos per poder continuar dignificant el nostre parc públic, que també ho fem. Recordem que invertirem 2 milions d'euros en rehabilitació de Belchite i Pontevedra, que és una rehabilitació molt, molt gran i molt forta d'uns habitatges que vindran subvencionats pel Fons Generation gairebé 1.400.000 euros, per tant, encara que invertint, podem restar aquests diners per tornar-los a posar a disposició per comprar més habitatges, i amb això s'està treballant. També fent les polítiques de contactar amb els petits tenidors, sabem que tenim identificats grans tenidors, però els petits tenidors, perquè posin a disposició els seus pisos a la borsa que tenim nosaltres com a ajuntament, amb les avantatges i a la protecció que també dona posar a disposició el seu pis a lloguer a la borsa de mediació. Tenim altres fronts i ja també presentarem a les jornades que farem de la Jornada Mundial de l'Habitatge doncs totes aquelles línies de treball que s'estan fent de servei d'habitatge. Gràcies. Molt bé, passaríem a votació. Doncs, vots en contra, abstencions, unanimitat. Punt 7, aprovació provisional de la modificació puntual del Pla General a l'entorn del PERI 10.1.2. Intervencions, senyora Marina Dolcet. Bé, bona tarda a totes de nou. La intervenció d'avui i el vot crec que no serà cap sorpresa, perquè sempre ens hem oposat a aquesta modificació per activa i per passiva. Durant l'aprovació inicial vam explicar ja les raons per oposar-nos, per memòria històrica, perquè pensem que és un lloc clau per fer un gran parc urbà, perquè estem en negociacions o en discussions o en debat de l'avanç del POUM, i per tant pensem que aquesta peça clau de la ciutat també s'hagués hagut de discutir. A mi personalment em sorprèn que ahir estiguéssim recordant la Rierada i avui estiguem aprovant tornar a construir pisos en aquesta zona. Jo no ho veig mig normal, però només s'entén si és per soberbia humana de pensar que controlem els fets naturals que passen, o per si pensem que passarà una cosa d'aquí molts, molts, molts anys i qui estigui ja s'ho trobarà i patadoni pa'lante.
Segurament el senyor Hueto, si defensa aquest punt, em dirà que és legal, que tenim l'informe de l'ACA, que és un conveni de l'any 95, que sigui legal fer-ho no vol dir que sigui legítim ni apropiat. De fet, ens sembla preocupant que ens haguem de menjar un conveni del 95 fet amb molt poca vista, quasi 20 anys després, i que des de l'any 95 no hem tingut cap govern temps d'arreglar això, d'arribar a un acord amb les propietats, d'expropiar aquella part quan era més barat que ara, d'oferir una permuta per construir en altres espais. No sé, jo porto molt temps a la política, molt poc temps a la política institucional i no sé totes les eines, però entenc que els governs saben les eines que haguessin pogut desplegar i ara, 19 anys després, doncs, ens mengem a aquesta construcció. Nosaltres no vam ser corresponsables d'aquell conveni i tampoc ho serem de la votació i dels futurs pisos de l'Escardívol i per això el nostre vot serà un no. Gràcies. Més intervencions? Senyor Juan José Giner. Buenas tardes de nuevo, señora alcaldesa. Desde el Partido Popular de Rubí trasladamos nuevamente nuestro apoyo a este futuro proyecto en la zona de Calcurrons. Actualmente es un área que no da la mejor imagen para nuestra ciudad desde hace décadas. La imagen de nuestra ciudad, y más una de nuestras entradas, es merecedora de que aporte una estética sostenible y una línea arquitectónica que una tradición y modernidad y pueda mantener el estilo de lo que había construido. Somos conscientes que el elemento patrimonial protegido permite el derribo como valor inferior. No obstante, el arco de Calcurrón se incluye como zona verde, por lo tanto, permitiría conservarlo dentro de un espacio verde público. Valoramos positivamente las plantas bajas comerciales, que junto a la nueva centralidad se revertirá económicamente con unos ingresos para las arcas de nuestra ciudad, que esperemos que se inviertan con eficiencia y mejora de los servicios públicos. En definitiva, un mayor disfrute de nuestros rubinenses en las zonas verdes, unos locales comerciales que pueden aportar dinamismo a nuestra ciudad, la creación de nuevas viviendas frente a la poca oferta y el problema que hay. Y ya para finalizar, también solicitamos desde el Partido Popular de Rubí mantener esta pequeña área en nombre de Calcurrons. Muchas gracias. Señor Xavier Cots. Bona tarda, regidors, regidores, alcaldessa i públic que ens acompanya. Jo sí que donaré sorpresa, no com a companya de la UP, la Marina, i explicaré el canvi de posicionament del nostre grup municipal, que en un principi, el desembre del 2022, va ser d'un sí, i que avui es trasllada al no, perquè del 22 de desembre, perdó, el dia exacte no el tinc, però del desembre del 22, millor dit, a dia d'avui, un any gairebé després, no s'ha fet cap modificació en el projecte o modificació puntual del PGO que se'ns presenta. Ara fa més d'un any, se'ns va reunir, vam tenir una reunió amb el govern municipal i ens han explicat una gran proposta, aquesta modificació, sí, en exclusiva, com fem sempre, tot i que no serveix per res, i en aquesta proposta i modificació se'ns va explicar que es mantindrien els plataners, l'arcada i el rec, tot el patrimoni que hi havia natural i arquitectònic, i que es faria el possible perquè això fos així. Tot i que els planells que se'ns van presentar, tant el d'ordenació 08, 06, 07, segueixo indicació, tampoc el de replanteig, el de superposició, ni cap dels planells que es presentaven en aquesta modificació així ho explicitaven, ja que el carrer Justícia s'allargava fins a la zona d'aparcament de l'Escardívol passant per damunt del jardí de Calcurrons. Se'ns van dir que això es modificaria, que no hi hauria cap problema i que finalment podríem mantenir aquests plataners. Doncs és curiós perquè en el text de les 220 planes que se'ns presenta, en molts llocs parla de la conservació i consolidació de la portalada i dels plataners, parla de que aquest àmbit exterior a protegir en un futur potser serà un parc, però en moltes altres parts del mateix text diu que, per exemple, les parts o elements catalogats en la fitxa A29, Can Corrons, són incompatibles amb l'ordenació i les seves propostes. O, per exemple, que es proposa mantenir, no s'obliga ni és un imperatiu, es proposa mantenir en la mesura del possible, tampoc és un imperatiu, tampoc ens dona confiança, en la mesura del possible, tant els arbres com la portalada. Clar, a nosaltres no ens dona confiança el fet de que dibuixem una cosa en els planells, diguem una cosa i la contrària en la memòria i ens presentin aquí la protecció del patrimoni tant arquitectònic com natural de Can Corrons. Suposo que avui no podem tirar enrere el que no s'ha fet en un any i aquells plànols que es podien modificar durant tot aquest any es podien haver modificat perfectament i aquella memòria que es podia haver explicitat no ho compensa que avui el regidor, que ara farà la seva rèplica, ens digui que es compromet. Es compromet vol dir donar la seva paraula i la paraula té un crèdit limitat
i el seu s'ha acabat i s'ha esgotat. El crèdit a la paraula es converteix en els fets, i els fets són els que demostren que aquesta paraula és veritat. No vull dir mentida, una paraula que ha sortit abans, però faltar a la veritat és mentir. Gràcies. Senyor Rafael Hueto. Gràcies, alcaldessa. Molt bona tarda a tothom. En resposta a la companya de la UP, la senyora Dulcet, el plantejament que vostès fan d'expropiació és una verdadera barbaritat. El procés d'urbanització, el que li donarà a la ciutat, és un espai urbanitzat ja de 4.000 metres quadrats. I el que vostè planteja és un procés d'expropiació que no sabem com acabarà i que perpetuarà la situació que té aquella zona de la ciutat. I respecte a la inundabilitat, doncs evidentment estan els informes de l'ACA, quan hi hagi el projecte d'urbanització, que ara li explicaré al senyor Cots què és, doncs també s'hauran de tenir els informes de l'ACA i les llicències finals d'obres també hauran de tenir un informe respecte a la inundabilitat. Clar que és legal, clar que tècnicament s'aguanta. Una altra cosa és que a vostè no li agradi, que està en el seu perfecte dret, però això no vol dir ni soberbia ni res d'això. I al senyor Cots, decir una cosa y la contraria, el crédito de la palabra, wow, y lo hizo usted. Aquest és una figura de planejament al que portem a aprovació. La figura de planejament estableix uns criteris. És després en el projecte d'urbanització que s'aprovarà on es definirà exactament com queda. No és en la figura de planejament on diu exactament com quedarà tot això. Li hem fet aquesta explicació moltíssimes vegades. Vostès volen canviar el seu sentit del vot, de l'aprovació inicial. Suposo que tindran les seves raons, però ja les explicaran a la ciutadania. Senyora Marina Dolcet. Ara sí. Hem parlat d'expropiació, hem parlat de permuta. Jo no bueno, des de l'any, el que hem parlat és que des de l'any 95 això s'hagués pogut solucionar d'una altra manera, i el que tampoc ara acatarem és menjar-nos una no gestió de diferents governs durant 19 anys i que ara l'única via possible, l'única alternativa que se'ns proposi sobre la taula sigui construir habitatges, com si fos una cosa positiva. Potser sí, però és que durant 19 anys no s'ha gestionat absolutament res sobre aquest terreny de Rubí. I clar que ens aboquen a un carreró sense sortida, però tot i així la UP diem no. Quan deia soberbia no parlava per un municipal del PSC, que potser també a vegades parlava en general de les persones humanes davant de la naturalesa. Llavors, la CAP pot dir missa. Però ahir els testimonis de Riarada recordaven el que va passar, que ningú podia preveure, i són els mateixos terrenys que ara construiran habitatge. Doncs res, patadón i palante, i d'aquí 100 anys ja ens ho trobarem. Gràcies. Senyor Xavier Cots. Gràcies, alcaldessa. Es podria estalviar de didàctica, perquè exactament sé que és la figura de planejament, m'ho ha explicat moltes vegades. S'empenya en fer entendre que jo no ho entenc. El problema és que si fa tant de temps que se'ns va presentar aquest projecte i han tingut temps per modificar-ho en relació al que vostès diuen que faran, la meva pregunta és per què no ho han fet. Nosaltres no tenim un criteri clar en les coses. El tenim clar. Des del primer dia, des del primer moment, vam dir que la protecció d'aquells plataners, aquella arcada i aquell rec era imprescindible, i vostès van dir que ho farien. Aquella modificació no s'ha fet. Avui ens plantegen una figura de planejament errònia. Errònia perquè no diu ni dibuixa allò que vostès diuen que faran. Ens hem de només fiar de la seva paraula. Li he dit que la paraula té un crèdit, perquè el crèdit és quan un demostra amb els fets que aquells acords als que s'arriba es compleixen, per exemple. Raons a la ciutadania les tindran que donar vostès en el moment en què enderroquin l'arcada, enderroquin el rec o talin els plataners. Ja els donaran vostès. La raó de la ciutadania hauran de complir vostès amb la ciutadania, ja que tenen l'obligació i el dret d'estar a govern. No es preocupin, cada cop que la seva política no és prou d'esquerres, tenen el PP per salvar-los. No passa res, tiraran endavant. Senyor Rafael Hueto. Sí, molt ràpidament, senyora Dulcet, amb tot el respecte, em fio més dels informes dels tècnics i de l'ACA que del seu pare. Ho entendrà perfectament, oi? I, senyor Cots, no teníem cap acord de modificar això. En tot cas, si l'haguéssim volgut fer, el que podríem haver fet és una al·legació, però això suposa el que no els agrada fer, que és treballar. Passem a votació. Vots en contra. AUB i Esquerra. Abstencions.
I vots a favor la resta de grups del plenari. Punt 8. Aprovació provisional de la modificació puntual del Pla General en l'àmbit de la carretera de Terrassa 108. Intervencions? Passem a votació. Vots en contra? Abstencions? Aup. I vots a favor? La resta de grups del ple. Assumptes urgents no hi ha. Passaríem a la part de control. Punt 10. Moció de Vox en relació a l'envelliment dels nostres carrers, a la restauració del cablejat, de les façanes i suspesos en l'aire. Senyora Nerea Andrés. Sí? Ara. Gràcies, alcaldessa. Buenas tardes, queridos vecinos, regidors. Bien, presentamos esta moción para el envejecimiento de nuestras calles mediante la restauración del cableado en fachadas y suspendidos en el aire. La estética de nuestras vías públicas, barrios y paisajes urbanos no solo refleja la identidad de nuestra ciudad, sino que también incide significativamente en la calidad de vida de nuestros vecinos y en la experiencia de aquellos que nos visitan, ¿no? En este sentido, la gestión de los elementos visuales en el entorno urbano se convierte no solo en un asunto de seguridad, sino también en una prioridad, especialmente lo referente a la disposición de los cableados suspendidos en el aire, postes eléctricos y arquetas que se puedan encontrar en mal estado o que perturben la armonía estética en todos los barrios, pudiendo incluso suponer un riesgo, ¿no? Pues en este contexto, la gestión de los elementos visuales en el entorno urbano se convierte en una obligación para con nuestros vecinos y así evitar posibles problemas como puede ser un incendio, especialmente en lo que tenga que ver con la disposición de los cableados eléctricos suspendidos en el aire, postes y arquetas en mal estado, así como las marañas de cables inutilizados que a menudo nos encontramos en muchas fachadas de edificios. Como ya les comenté en junta de portavoces, los usuarios, como cualquier vecino, contratamos un cambio de compañía o simplemente por cuestiones de un avance tecnológico pasamos de la ADSL a la fibra óptica en nuestras casas y a menudo las empresas de telecomunicaciones lo que hacen pues para ahorrar costes en tiempo, en dinero, es realizar la nueva instalación y dejan la antigua ahí colgando. Y nuestras calles y barrios también a menudo se encuentran repletos de estos casos a simple vista, no hace falta ser experto en la materia. Bien, pues por todo ello solicitamos los siguientes acuerdos, que el primero sería que este ayuntamiento, mediante su cuerpo técnico, elabore un informe enumerando la situación en la que se encuentran arquetas, cableados y suspendidos en el aire en posible mal estado y a qué compañía o administración pertenecen. En segunda instancia, que este cableado suspendidos en el aire, identificados por el cuerpo técnico y que sean competencia o titularidad de nuestro ayuntamiento en Rubí, si es posible su restauración sea reparado o conservado y aquellos que se encuentren en completo mal estado o inutilizados, como los que les comentaba antes, sean retirados de la vía pública en el plazo de 6 meses a contar desde el pleno correspondiente a este mes de septiembre del 2024. En caso de que el cableado o el tendido sea competencia o titularidad de cualquier otra administración, pues que se les requiera a ellos. Y en última instancia, que este ayuntamiento requiera a las compañías eléctricas la restauración o reparación de aquellos que sean de su propiedad o competencia, e igualmente procedan a la retirada inmediata de aquellos que sea imposible su restauración o bien se encuentren en desuso. Muchísimas gracias. Intervenciones. Senyor Cristian Ruiz. Bé, gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom, regidores, regidors, públic. No m'allargaré massa. Des de Veïns per Rubí compartim la part positiva de la moció. Ens preocupa la mala imatge que dona aquestes taranyines de cables que sovint pengen de façanes i de postes. I el pitjor és que, com acaba de dir, tendeix a empitjorar, ja que per una banda hi ha més companyies de telecomunicacions i per tant noves instal·lacions que afegeixen més i més cables als que ja hi ha. Per altra banda, tal com s'explica, ningú es preocupa d'eliminar els cables que pel motiu que sigui ja no donen servei, sempre és més fàcil i més ràpid
afegir un cable nou que aturar-se a realitzar una actuació que permeti una retirada o substitució dels que estiguin obsolets per un de nou. És evident una situació que s'ha de tractar en algun moment, ja que pot arribar el dia que sigui insostenible. El que passa és que no acabem de veure clar el termini que es demana la moció, concretament el punt 2. Pensar que l'Ajuntament pot localitzar els cables i fer tota aquesta substitució en 6 mesos em sembla una miqueta complicat i poc realista per la dificultat que té. Pel que fa als altres punts no tenim cap problema, malgrat aquest punt que acabo de dir respecte del punt 2, però tenint en compte que compartim la part expositiva i considerem que encara que no pugui ser en 6 mesos és una acció necessària pel bé de la ciutat, nosaltres, Veïns per Rubí, votarà a favor. Gràcies. Més intervencions? Passem a votació. Vots en... AUP, Esquerra i equip de govern. Vots a favor? Vox, Veïns per Rubí i PP. Punt 11, moció presentada pel grup municipal popular en relació a l'efectivitat de la mobilitat per la ciutat per a persones amb discapacitat funcional. Senyor, no, és que míreme, jo és que no sé qui em va hablar si no me lo dicen. Senyor Juan José Giner, el micro. Adelante. Buenas tardes de nuevo, señora alcaldesa, y también agradecer al equipo de gobierno porque en estos últimos días pues se nos han resuelto unas dudas que teníamos, técnicas y logísticas también de la propia moción y la transacción de la misma. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular de Rubí presentamos una moción para mejorar la accesibilidad y movilidad de las personas con discapacidad funcional por nuestra ciudad. La accesibilidad para personas con discapacidad funcional sigue siendo una asignatura pendiente, pese a que la legislación actual, tanto nacional, autonómica y local, contempla que desde los poderes públicos se lleven a cabo actuaciones que les permitan más autonomía personal. Las personas con discapacidad funcional no pueden estar continuamente pendientes de superar las diversas barreras arquitectónicas que hay en nuestras calles. Según nuestro Plan de Movilidad Urbana Sostenible, el 23% de las aceras no son accesibles y un 41% son mejorables. El desarrollo urbano de Rubí durante las 3 últimas décadas del siglo XX, o del siglo pasado, sigue sin tener en cuenta los criterios de accesibilidad actuales. Sí es cierto que el Ayuntamiento de Rubí ha ido incorporando estos criterios durante los últimos años, así proyectos de obra pública como los realizados en los últimos años han incorporado la normativa de accesibilidad. Como no podía ser de otra manera, hacemos nuestras sus aportaciones de mejoras en movilidad de Rubí, incluyendo planes de acera en el núcleo urbano, plataformas y adecuación de pasos de peatones y rotondas, y no olvidarnos de incluir calles y avenidas. Aún así, hay que redoblar esfuerzos para reducir las barreras arquitectónicas existentes y también las barreras sensoriales y cognitivas. El objetivo es la accesibilidad universal. Por ello, instamos al equipo de gobierno a incrementar el esfuerzo para eliminar todas aquellas barreras arquitectónicas, sensoriales y cognitivas que suponen dificultades para todas las personas con discapacidad funcional, garantizar el cumplimiento del Plan de Movilidad Urbana Sostenible de Rubí, así como el Plan de Accesibilidad del municipio de Rubí y su consecuente Plan de Accesibilidad en los edificios. Continuar trabajando conjuntamente con las asociaciones de vecinos, con las asociaciones de discapacidad funcional de nuestra ciudad, un nuevo Plan de Movilidad Urbana Sostenible actualizado. Seguir dando cumplimiento a toda la normativa de accesibilidad. Y ya por último, garantizar el cumplimiento de la ordenanza reguladora de ocupación del espacio público con mesas, sillas e instalaciones análogas de Rubí. La lucha a favor de los derechos de las personas con discapacidad funcional es cosa de todos y pedimos al resto de grupos municipales que voten en conciencia para que nuestra moción salga adelante. Muchas gracias. Intervenciones, señor Antonio García. Gràcies de nou.
Bé, Veïns per Rubí ja va presentar l'any 2017 una moció per facilitar l'accessibilitat a les persones amb dèficit funcional de caràcter físic, sensorial, intel·lectual o mental, que d'interaccionar amb barreres diverses veuen limitada la seva participació plena i efectiva en la societat en igualtat de condicions que la resta de persones. També vam reclamar que el govern municipal, en el cas de les persones amb discapacitat visual, complís els compromisos que ja eren adquirits de mandats anteriors d'adaptar els semàfors per a persones amb discapacitat visual perquè els puguin fer servir doncs, amb un mòbil o un dispositiu específic i que estiguessin adaptats abans de finalitzar en aquell moment l'any 2017. Estem a l'any 2024 i encara no tenim adaptats tots els semàfors, malgrat que sí que molts d'ells que no estaven adaptats sí que s'han adaptat. Bé, vam reiterar també una part d'aquestes peticions en una altra moció l'any 2020. Cal dir que aquestes mocions es van aprovar per unanimitat del ple municipal en les dues ocasions. També hem demanat en diferents vegades la retirada de pals de fusta o formigó en desús que ocupen part de les voreres actualment. I bé, els problemes d'accessibilitat del nostre municipi venen de lluny, no és una cosa nova, motivats per la manera de créixer urbanísticament d'una manera desordenada durant els anys 60, 70, 80 també. És cert que s'han fet actuacions moltes els últims anys, que venen recollides gran part d'elles en la moció transaccionada, i les noves obres de millora de carrers també han permès fer accessibles voreres o passos de vianants que no ho eren. Però hem d'anar més enllà, lògicament, perquè la situació en què es troba la nostra ciutat, malgrat tot això que hem explicat, doncs, és molt deficient encara. Per a Veïns per Rubí, la millora d'accessibilitat en l'espai públic, en els equipaments municipals, és una prioritat des de sempre, no és cap novetat, i per coherència, qualsevol proposta que plantegi impulsar accions en aquest sentit tindrà el nostre suport. Gràcies. Més intervencions? Senyor Rafael Hueto. Sí, gràcies, alcaldessa. Molt ràpidament, primer un agraïment al grup municipal del Partit Popular per acceptar les esmenes que hem volgut introduir, que ràpidament, anaven en la línia primer d'incloure el concepte d'accessibilitat universal. La moció en un primer moment només parlava de barreres arquitectòniques, però també són barreres les que tenen a veure amb l'accessibilitat sensorial i cognitiva. També hem pogut introduir a la part expositiva tot un conjunt d'actuacions que, com bé s'ha dit, ve fent el govern. Queda molta feina per fer, és evident. Tenim una ciutat construïda en els anys 70-80, principalment desenvolupada urbanísticament en aquests anys, on no es tenia en compte tots els criteris d'accessibilitat i mica en mica anirem posant al dia a tot el que queda. Moltes gràcies. Senyor Juan José Giner. Gràcies de nueva, senyora alcaldessa. Bueno, por alusiones al portavoz de Veïns per Rubí, gracias por sus aportaciones. Se podía haber unido a la transacción, estábamos abiertos. Y nosotros cuando desarrollamos esta moción teníamos tres objetivos principales, que era mejorar la calidad de vida de las personas con discapacidad funcional, eliminar en lo posible la cantidad de barreras arquitectónicas en nuestra ciudad, y que esta moción no solo sirva para eliminar barreras arquitectónicas, sino en transporte público, en señalización, en defensa de los derechos de estas personas. Y vuelvo a repetir que valoramos el trabajo hasta ahora por el equipo de gobierno, pero queda mucho por hacer. Hay que trabajar conjuntamente equipo de gobierno, técnicos y asociaciones. Espero que con esta moción nos pongamos en marcha y mejoremos la calidad de vida de las personas con discapacidad funcional, mejorando en accesibilidad, transporte público, como he repetido, señalización adecuada, espacios públicos inclusivos y que nuestros empleados de servicios públicos y privados sepan asistir a estas personas de forma respetuosa y promover conciencia, sensibilización con campañas para defender los derechos de las personas con discapacidad funcional. Muchas gracias. Senyor Antoni García. Sí, gràcies. Només per al·lusions, nosaltres votarem a favor d'aquesta moció. M'he explicat doncs, que en el passat hem presentat mocions en aquest sentit també i que benvingudes siguin altres mocions que defensin l'accessibilitat.
Per tant, no hem de transaccionar res, compartim l'esperit de la moció, els acords i, per tant, res més a afegir. Votarem a favor, com ja m'he explicat. Gràcies. Passem a votació, doncs. Vots en contra? Abstencions? Unanimitat. Comencem. Senyora Esther Gómez. Bona tarda a tothom. Només tenim avui dos precs. Hem rebut una queixa dels bombers de Rubí en què exposen que han de llançar els residus que generen els contenidors del carrer Mestre Sarasate, generant que hi hagi un bomber fent aquesta tasca que es podria eliminar si tinguessin contenidors al costat del parc. Tenint en compte que ja han fet dues instàncies per demanar aquesta bateria de contenidors, així com les queixes constants de tenir una plantilla amb pocs efectius, demanem que es faciliti de forma urgent aquesta demanda. I la segona i última, hem vist que s'ha hagut d'anul·lar una exposició dels 75 anys de l'Escola d'Escacs de Rubí perquè no s'havia previst ningú per vigilar l'exposició. Volem saber quines són les raons i quina alternativa s'ha ofert a l'entitat. Moltes gràcies. Senyor Cristian Ruiz. Gràcies de nou. Nosaltres volem saber quina planificació hi ha a l'execució de les obres que s'estan duent a terme al polígon Rubí Sud. També volem saber en quin estat es troba el trasllat dels gats del refugi de Cova Solera al nou refugi. I, per últim, quina és la situació de l'execució de les obres de protecció acústica a Can Vall Honrat. Gràcies. Més preguntes? Senyor Joan Carles Boronat. Sí, moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda a tothom. En la calle Pintor Fortuny, en la zona de Maristas, hay hierbas altas en la acera y una señal de paso a peatones vertical tapada por los árboles. En la calle Tenis y alrededores de Can Rosés, la zona está llena de hierbas altas en las aceras que imposibilitan el paso peatonal. Rogamos que realicen una limpieza de la zona y que lleva varios meses así. Esto tal como lo envían los vecinos, lo he leído tal cual. En la calle Montblanc, frente a las antiguas piscinas de Castellnou, se han talado una docena de pinos, algunos con mucha antigüedad. Parece que sigue la misma dinámica de deforestación de Valles Parque y Castellnou. Queremos saber el motivo del talado de árboles de la zona y si se hace algún seguimiento de la deforestación y por los desplazamientos de tierra que caen en la vía al haber cortado los árboles. Desde el Partido Popular de Rubí queremos preguntarles cuántos alumnos están en listas pendientes de escolarizar en Rubí. Nos han llegado noticias que hay decenas de niños pendientes de escolarizar y se ven obligados a buscar otros municipios. En el Instituto J.V. Foix, la zona de la entrada del instituto, se instaló una isla peatonal para reducir la velocidad, especialmente de los camiones. En esta se instalaron plantas de decoración. Los estudiantes y profesores se quejan de la falta de mantenimiento de las plantas. Rogamos que se haga un mantenimiento en la zona, no solo de la isla, sino también de los alrededores. Y aprovechamos para comentar que los camiones siguen circulando en el tramo de Can Carreras que pasa por delante del Foix, dirección Can Balasc. Muchas gracias. Señor Juan José Giner. Pues señora alcaldesa, los vecinos de Can Serrallach nos han trasladado que su asociación de vecinos no está dentro de la mesa de urbanizaciones. Rogamos que se les añada y que actualicen el listado de asociaciones de vecinos que deben estar dentro de dicha mesa. Aprovechamos para preguntar cada cuánto tiempo se convoca y si se está haciendo un seguimiento completo de la situación en la zona de urbanizaciones, mantenimiento, limpiezas, etc. En el mismo barrio de Can Serrallach, en el puente que hay a la entrada, desde la calle del Pont del Clavarí, de Can Clavarí, la movilidad de peatones es inexistente. Las aceras no permiten pasar de un lado a otro y los vecinos nos informa que pasar por la carretera del puente es peligroso. Rogamos que se les dé una solución a la situación. Nos ha llegado información sobre varios intentos de ocupar el local ubicado en la calle Francesc Macià U. Es de propiedad municipal. Queremos preguntar qué uso piensa darle el equipo de gobierno local al local y cuándo estará operativo. Los locales cerrados y en el estado que está actualmente es un efecto llamada para los ocupas y no hacen ningún bien para el centro de la ciudad.
En la calle General Castaños, esquina San Gallatá, hay una caja de derivación eléctrica en el suelo que está abierta. Con ello se puede provocar un gran peligro para los ciudadanos, que pueden quedar electrocutados. Rogamos que se proceda a cerrarla lo antes posible. Y ya para finalizar, hace aproximadamente 5 años que comenzaron las obras del casino. Queremos saber en qué fase está la obra, considerando que en fechas preelectorales se organizaron unas jornadas de puertas abiertas y puso la miel en los labios a los rubinenses. Entendemos que se está alargando mucho. Desde el Partido Popular de Rubí vamos a presentar una instancia para crear una comisión de seguimiento de obra a la que esperamos que se unan otras fuerzas políticas del consistorio. Muchas gracias. ¿Más preguntas? Señora Nerea Andrés. Sí, gracias, alcaldesa. Hoy un único ruego. Rogamos que se nos devuelvan respondidas las preguntas pendientes de plenos anteriores. No sé, desconozco si se debe a algún tipo de anomalía o alguna cuestión. En cualquier caso, lo recordamos y rogamos que a la mayor brevedad posible, vaya, cuando se pueda. Y una única pregunta, ya que el gobierno de este ayuntamiento, que no es oposición, que es gobierno, que a veces parece que haya que recordarlo, no ha argumentado la motivación del por qué vota en contra de una moción tan municipalista como la que hoy Vox ha presentado aquí, nos gustaría que nos respondieran también, a nosotros no, a todos los vecinos de Rubí, argumentando sus motivos por los que van en contra de restaurar, recoger o retirar el cableado inútil o en mal estado que hay en nuestras calles. Gracias. Señora Montsesulé. Gràcies. Bona tarda de nou. En primer lloc, volia demanar disculpes per haver parlat abans fora de micròfon, però és que m'agradaria fer un aclariment i és que potser no poder assistir un dia determinat a una hora concreta a una sessió de treball no vol dir no treballar. I en aquest sentit, per això de seguida respost, perquè m'ha sabut greu que es qüestionés, es posés en dubte la feina d'aquest grup municipal perquè vaig estar precisament en contacte amb el Pau via correus electrònics i aquest grup municipal va fer arribar les seves propostes en relació al PAIC. Per tant, voldria que això quedés aclarit. En relació a la campanya d'avals comercials prevista pel setembre, ens agradaria saber què ha passat amb aquesta campanya, si finalment s'ha realitzat o no, perquè no hem vist informació enlloc i no sabem si és que nosaltres no hem rebut informació o que finalment aquesta campanya no s'ha pogut realitzar. Ens agradaria saber també com s'estan preservant els arxius fotogràfics de Rubí i en quin estat es troba el conveni dels arxius Roset. I fer un prec, i és que s'escolti més a les entitats i que realment es posi en valor tots aquests arxius i aquesta memòria històrica que tenim i que s'està deteriorant. Gràcies. Més preguntes? Tanquem aquí la sessió del ple i ara obrirem les preguntes del públic. Donem un parell de minutets.